Hola, bona tarda a tots. Avui continuarem amb el fitxer despeses anuals de la llar i avui farem el capítol 2. L'altre dia vam fer un quadre amb les despeses de la llar per portar-les un control de cada una dels conceptes. Tenim un total per concepte i un total per mesos. I aquí el total anual de totes les despeses que tenim. Bé, ara farem només unes files, afegir unes files que serà la mitjana per concepte mensual, és a dir, què pagaríem al mes si les factures fossin mensuals. En els casos de la comunitat i del pàrquing que tenim el mateix import per cada un dels mesos, ens ha de donar el mateix. En el cas del telèfon, que tenim diferents quantitats, ens donarà la quantitat total dividida per 12. Per tant, és molt senzill fer aquesta mitjana per concepte mensual. Primer que res, posarem la funció, que serà, comencen sempre igual en Excel, amb el signe igual, aquesta quantitat. Fixeu-vos que es reflecteix aquí l'adreça B16, que és aquesta posició, i farem dividit de 12. Ja tenim feta la quantitat. Mireu que la fórmula és 16 dividit 12. Evidentment, aquí seria la C16 i aquí la D16. Per tant, l'únic que ens cal fer és agafar una de les funcions de l'Excel i allargar tota la suma fins aquí. Per tant, ja tenim fetes les mitjanes per concepte i per mes. Fixeu-vos que aquí surt una quantitat semblant a una mitjana, una tendència. En canvi, aquí, com que cada mes és la mateixa quantitat, aquí ens surt la mateixa quantitat igualment amb el pàrquing. Bé, és diferent el fer un promig per factura, perquè aquí tenim només 6 factures i aquí en tenim 12. Per tant, aquí utilitzarem una altra de les funcions que té l'Excel. La començarem, com sempre, amb el signe igual. I aquí posarem la funció que ens interessa. En aquest cas, la funció serà la mitjana. Si posem la M i la I, ens surt una llista de funcions que podem utilitzar. En aquest cas, utilitzarem la mitjana. Ens surt el començament d'un parèntesi i diu la mitjana de què? Pues serà d'aquest rang que anirà d'aquí fins aquí. És a dir, del gener al desembre o del desembre al gener, com vulgueu. Li apretem intro i ja ens surt la mitjana per factura. Igualment, com hem fet abans, farem el posar la mateixa fórmula fins al final. I aquí tenim que si cada mes haguéssim pagat 416 euros, tindríem els 5.000 euros que han pagat. Per comprovar-ho només cal que fem una multiplicació, que seria aquest multiplicat per 12 i dona exactament els 5.000 euros que aquí teniu. Bé, això només és per comprovació. Bé, a continuació ja entrarem a treballar amb una altra cosa que podem fer i que a les factures possiblement no heu donat compte que ja ha especificat, que són una espècie de gràfics per poder tindre un control de que en quines despeses hem gastat més i en quines despeses hem gastat menys. Igualment, podem fer el control de quins mesos hem gastat més i quins mesos hem gastat menys. Per això farem el següent. Posarem aquests mesos, la columna de mesos, i ara farem la preparació d'un gràfic.
Per a preparar un gràfic, senzillament això, aprofitarem aquesta columna que tenim els mesos, la copiarem i la situarem aquí al full número 2, pegant directament. Perdó, ara he copiat en lloc de pegar. Tornem enrere, copiem. Per copiar només cal que fem així, a pegar aquí, i per enganxar només cal que anem a enganxar. Evidentment, com us ho fixeu, s'ha enganxat i ha tallat una mica les es, agafarem i ho posarem amb l'amplada que teníem per veure-ho correctament. Ja ho heu vist. Bé, en segon lloc, hem de posar unes quantitats per fer un gràfic. Aquestes quantitats seran els totals anuals, que seran tots aquests. Farem el mateix, copiarem i els enganxarem aquí. Però tenim en compte que aquí tenim fórmules, és a dir, una fórmula que és una suma. Si ara volem enganxar aquí i enganxem normalment, ens sortirà una referència perquè les columnes a on aquesta fórmula es referia no hi són. Per tant, el que farem aquí és enganxar-ho amb opcions i, per tant, enganxar-ho amb valors. Ja ho tenim enganxat amb valors, farem que les columnes siguin de la mateixa amplada i ja tenim les quantitats d'aquell any. Aquí tenim els totals de l'any, de les gastos. I per fer un gràfic és tan senzill com dir quines quantitats volem que ens reflecteixi. Són els totals dels mesos de l'any. Doncs anem a insertar un gràfic, li direm que volem un gràfic de barres i li diem que volem, per exemple, aquest gràfic de cilindre. I ja ens l'ha fet. La sèrie no la necessitem, per tant la podem suprimir i el gràfic, que el tenim d'aquesta manera, podem fins i tot fer variar alguna de les opcions. Per exemple, el color de les línies, de l'emplenament. Podem dir-li que sigui un color diferent. Ho veu? Bé, ja tindrem que cada mes hem gastat més o menys segons la quantitat, però ho tenim gràficament. Bé, també farem un gràfic que també serà, que ens dirà noves coses de com hem distribuït les nostres despeses. Per fer-ho farem el següent. Agafarem els conceptes, els copiarem aquí i els enganxarem aquí. De la mateixa manera, aquí els enganxarem totalment perquè són conceptes que tenim i posarem també els totals. Els totals dels conceptes senzillament és aquesta altra fila d'aquí. Per tant, la copiarem i de la mateixa manera que hem fet amb l'altre cas, aquí també ho enganxarem amb valors. I enganxarem també el format perquè no se'ns perdi res. Evidentment, com que les columnes no són iguals, farem el mateix. Enganxarem l'amplada de les columnes. Ja tenim els totals de cada concepte. Bé, aquí per fer un altre dels gràfics també és molt senzill. Marquem tot el que volem dir, serà tots els conceptes i totes les quantitats i insertarem un gràfic. Insertar. En aquest cas insertarem un gràfic circular i
per fer-ho més bonic, doncs insertarem un gràfic en 3D. Fixeu-vos que ja el tenim fet. D'aquest gràfic en 3D per fer-lo més adient el farem una mica més gran. Com podeu veure aquí ens diu tots els conceptes i dintre dels conceptes hi ha un quadret amb el color determinat. Bé, anirem a modificar-lo una mica. Primer que res, no es diu més que la quantitat, no es diu el tant per cent, ni la quantitat, ni res. Per tant, anirem a arreglar-ho, això. Primer que res, això, l'agenda, la podem suprimir perquè farem el següent. Primer, ens quedarà una mica més gran. Ho veu? Anem a baixar una mica més i anem a fer una mica més ample. Ja el tenim més gran. I ara anem a tocar cada una del format i li direm, espereu un momentet, el gràfic, vale. Anirem a posar etiquetes. Afegeix etiquetes de dades. Com veieu aquí, afegint ja les etiquetes de dades. S'han afegit per defecte els mateixos números que tenim aquí assenyalats, però és que nosaltres volem més informació. Per tant, li direm que aquestes etiquetes, format de les etiquetes de dades, li direm que volem el nom de la categoria i també el percentatge. D'aquesta manera, fixeu-vos bé que ens dirà de cada grup hi ha exactament el que és la comunitat, la roba i complements, el pàrquing, vacances, ens diu la quantitat i ens diu el tant per cent que volem utilitzar. Bé, aquí, evidentment, no ens queda més que fer el següent. Una vegada hem tancat aquesta opció, anem a l'inici i com que tenim assenyalades les etiquetes, li podem dir quina lletra volem. La volem una mica més gran, la volem en negreta i fins i tot una mica més gran. Cada un dels trossos de pastís ens diu a què correspon i en què hem gastat. És a dir, per exemple, en pàrquing hem gastat el 27% i 1.320 euros. Bé, de moment això és tot. Podeu anar a poc fent el mateix. Quan tingueu algun problema ja sabeu que estic a la vostra disposició i sempre podeu fer el següent. Parar el vídeo, tornar a l'executar, parar al monopuesto, continuar tantes vegades com vulgueu, de manera que us sortirà el fitxer de després de treballar completament igual que aquest. Això és tot per avui i fins una altra. De totes maneres, recordeu que sempre s'ha de guardar el fitxer quan heu fet alguna modificació. Per tant, el que farem aquí és guardar com a despeses de la llar, capítol 2. Bé, això és tot. Gràcies. Fins una altra. Adeu.